Des de fa dues setmanes són molts els qui fan cua a les botigues per a comprar petards, una tradició que pareix que torna a la normalitat després de 2 anys de pandèmia. Els botiguers han notat un increment en la venda de pirotècnia en les últimes setmanes, el que indica que la gent té ganes de tornar a viure la nit més curta de l'any. Tot i que hi ha petards de tot tipus, des del supermercat del petard de Tortosa han destacat que molts aposten pels petards silenciosos, aquells que només fan llum. En general, tots, la gent, perquè claro, aquí pensa que venen gent gran, menuda, hasta avis i tots. El que els agrada molt a la gent també són les bateries. Veus? Comencem aquí dalt la sortit de bateries, que hi ha de totes classes i de tots els preus. Ja ho veureu. Els petits de casa són els més il·lusionats amb aquesta tradició i tot i que han d'estar acompanyats de persones adultes, tenen gran varietat de pirotècnia segura amb la qual no poden fer-se mal. Des de Protecció Civil s'han recordat algunes de les potes a seguir per a poder gaudir d'una revetlla segura. És important utilitzar mitjans segurs com les metxes per encendre el material pirotècnic. En el cas de que algun petard no s'encengui bé, no s'ha de tocar. I no s'han de subjectar els petards amb les mans, ja que l'explosió en extremitats és l'incident més habitual.